Malla. Va néixer a Andalusia, l'anomenarem Casalla. I si el cas serveix un dia, amb fruïció podràs tastar-la. Solen veure-la en copetes i en gotets l'aigua de cels, també per a fer coquetes. I és més dolça que la mel si amb mistela la barreges. Hi ha qui se la fa al cafè, al poliol o camamir-la, a ser que és buen moment. En el refresquet de llima i ves a saber en què. En festes molt senyalades solen fer llargues fileres dalt de la barra pretaes, mostrant-se ben salameres davant de les fresques canyes. A la colla guirigai, sempre que es fan les casalles, les beneixen cantant. Al ritme de les albaes, amb la dolça i l'aita mal. Després de la cercavila, de la banda dia del Crist, les casalles formen fila. Va entrar entre-se Jacint i l'alba sonant claríssima. En València està